Hola a tothom, anem a veure com podem eliminar un dels nostres missatges que hem posat al fòrum. Quan hem publicat els missatges al fòrum, ens deia que teníem mitja hora per eliminar-los, d'acord? Passat aquesta mitja hora, aquests 30 minuts, ja no els podrem eliminar. Haurem d'enviar un missatge a l'administrador del fòrum, d'acord, perquè ens elimini. Però, en aquest cas, com que no ha passat mitja hora encara ho podem fer. Fixeu-vos, doncs res, jo aquí hi ha els 3 missatges que jo he posat, senzillament he d'anar aquí a suprimeix, i podria suprimir-lo. Per exemple, vaig a suprimir aquest 2. Suprimeix. Et diu, estàs d'acord? Continua. I aquest hola 2 es suprimirà. D'acord? Ja no hi és. Amb aquesta mitja hora també ens permet editar el missatge. Això vol dir que puc modificar-lo. Faig botó editar i torno a la pantalla que estava i ara puc dir, m'he equivocat, no estic d'acord amb la teva opinió. No estic d'acord amb la teva opinió. I enviar-lo. Fer els canvis. D'acord? I ara ja està així. El mateix ens passarà que ara doncs, haurem tingut el missatge s'ha actualitzat. D'acord? Doncs ja ho tenim, així de fàcil.